Són ja 2 anys que València no té l'oportunitat de celebrar la seva festa més internacional, les Falles. 2 anys d'incertesa i 2 anys de pèrdues per a molts sectors que viuen plenament de la festa fallera. L'esperança de 2020 era la de tornar en 2021. Tampoc va poder ser, almenys en la data en la qual estem acostumats, en març. Però, i juliol? I si les Falles foren part de la ja tradicional Fira de Juliol en la ciutat? Este és, sense dubte, un dels escenaris que més força agafa i en el qual tant l'Ajuntament de València com Junta Central Fallera més confien. Que no seran unes falles com les coneixem, això tot el món el té més que assolit, però almenys serà l'oportunitat de tancar 2 anys i tornar a començar. Carles Galiana ha informat després de l'últim ple de Junta Central Fallera de València que a hores d'ara no hi ha presa cap decisió, que serà el pròxim 4 de maig quan tot l'equip mantinga una reunió amb Conselleria de Sanitat per valorar la situació i emetre les conclusions. La cancel·lació de les festes de Sant Fermín a Pamplona va ser un got d'aigua freda per als valencians pensant en la nostra festa, però el mateix alcalde Joan Ribó ha volgut d'alguna forma calmar els ànims afirmant que València no es troba en la mateixa situació i que unes falles amb precaució, persones i amb seguretat sí serien possibles i a més en juliol. De moment, cal esperar primer l'evolució de la pandèmia, la vacunació i, sobretot, mantenir l'esperança, una esperança fallera que no deixa d'entonar el tornarem.